Les persones grans, el civisme i la participació són motors de Vila-seca? Gent gran, civisme i participació. Aquests tres àmbits defineixen el model de societat que es vol. I en aquest àmbit, si mirem uns anys endarrere, podríem constatar que venim del no-res o del ben poca cosa i hem passat als grans equipaments al servei d'aquests objectius. En tots els barris i en tots els nuclis de població, esplais per la gent gran, centres cívics i espais per les entitats. Aquests són els indrets on la societat es gaudeix d'aquests equipaments per a interactuar entre si mateixa. I ara venen els temps d'enfortir-ne els seus continguts, fer créixer el gruix de les seves activitats, donar noves capacitats en aquests àmbits perquè construïm aquell model de ciutat que fa possible que es doni les respostes que li convenen a si mateixa, a través de les seves persones i a través dels seus instruments.